Aquesta és una de les cases afectades per l'incendi que ja afecta 6 municipis. Un d'ells és Gandia. L'Ajuntament aprovarà avui hora baixa una petició de declaració de zona d'emergència. Les autoritats locals asseguren que la ràpida evacuació de més de 2.500 persones ha evitat desgràcies. Sí, se llegó a pasar miedo. De hecho, habría sido imposible desalojar si no se hubiese desalojado con la antelación y con la previsión que se había hecho. Habría sido imposible. Estaríamos hablando de la muerte de muchas personas. 27 mitjans aeris i 700 de terrestres participen en les tasques d'extinció, que són complicades a causa de les fortes ratxes de vent. Avui de matí s'ha pogut fer feina en millors condicions, però la previsió és que a l'hora baixa el vent tornarà a bufar fort. No creo que debamos ser excesivamente optimistas, porque creo que estamos aún en unos momentos muy complicados del incendio. I mentrestant, a 20 quilòmetres de l'epicentre del foc, a la localitat de Simat de la Valldigna, 4 persones van resultar ferides ahir per l'explosió d'una caixa de petards durant els actes centrals de la festa major.